M'he passat la setmana treballant en el meu nou projecte de ciències, estudiant les eines senzilles que ens fan les coses més fàcils. D'aquestes eines, els científics en diuen màquines simples. Però necessitava un descans. El curiós és que mentre em distreia, m'he adonat que al voltant tenia un munt de màquines simples. Però abans d'ensenyar-vos-en unes quantes, heu de saber un parell de coses bàsiques. Som-hi, doncs! Quan sentiu la paraula màquina, què us ve al cap? Una grua gegant, potser? O el motor d'un cotxe? O potser un mesclador per fer galetes? Doncs teniu raó. Tots aquests aparells són màquines. Les màquines ens fan algunes coses més fàcils. Però si ho recordeu, he dit que avui parlaríem de màquines simples, oi? Quina diferència hi ha? Doncs una màquina simple és... doncs això, simple. Té molt poques peces mòbils, si és que en té. Mireu, em sembla que us endureu una sorpresa, perquè mentre les anem coneixent, veureu que heu vist i heu utilitzat una pila de vegades la majoria de màquines simples. Abans de passar a veure alguns exemples de màquines simples, hem de parlar una mica de la força. Una força pot empènyer, com aquests jugadors de futbol americà que s'empenyen els uns als altres, o quan empenyo la bola per la pista de bitlles. Quan escric amb el meu ordinador, també empenyo les tecles. Una força també pot estirar, com aquests vehicles tan potents que juguen a un joc d'estirar la corda propi de gegants. Estiren amb molta força. I quan hisso aquesta vela, passa el mateix. També estiro. I us asseguro que no és gens fàcil. Quan utilitzem una força per moure alguna cosa, fem un treball. Quan empenyem, estirem o enlairem, fem diferents tipus de treball. Recordeu tots els exemples que hem posat i veureu que quan es fa un treball, sempre es mou alguna cosa. Avui coneixerem 6 màquines simples. La palanca, la roda i l'eix, la politja, el pla inclinat, el tascó i el cargol. Tots ens ajuden a fer menys força per moure les coses. Les màquines simples fa molt de temps que existeixen. Penseu-hi. Antigament, quan necessitaven moure alguna cosa que pesés, com una pedra, no podien triar gaire. No tenien grues ni camions. Era tot un problema. Però en algun moment, algú va tenir una idea brillant. Va descobrir que posant un tronc a sota d'una pedra grossa i fent servir de suport una pedra més petita, es podia aixecar una pedra grossa. No ho sabien, però havien fet servir una màquina simple, una màquina que anomenem palanca. Ara ja podien moure pedres grosses. Que bonica que era la vida! Hi ha molts tipus de palanques, però totes funcionen fent servir de suport una cosa per moure'n una altra. Com en l'exemple de la nostra pedra, el tronc feia servir una pedra petita com a suport. El tronc és la palanca i la pedra petita és el que es diu fulcre. Utilitzant el fulcre de suport de la palanca i fent força cap avall en un extrem de la palanca, podem aixecar la pedra situada a l'altre extrem amb molta menys força. Totes les palanques necessiten un fulcre, un punt de suport. En aquest experiment, farem servir una palanca o balança d'un parc infantil per veure com funciona una palanca. Segur que no us havíeu mirat mai una balança d'aquestes com una màquina simple. Reconec que sembla força simple, però ens pot ensenyar un munt de coses sobre com aixecar objectes grossos i feixucs com vosaltres mateixos. A més de la balança, necessitareu un tamboret i algú que pesi si fa no fa com vosaltres. El treball que fareu serà aixecar l'altra persona. Per començar, proveu d'aixecar-la enfilada dalt del tamboret. Potser podreu, però segur que us costarà.
S'us ha acudit alguna manera de fer servir aquesta màquina simple perquè aquest treball resulti més fàcil? I aquí és on entra la balança. La balança és una palanca i està formada per dos components. La barra on seieu i el pivot del mig. El pivot del mig és el fulcre, que és el punt de suport de la barra on seieu. Com tots sabeu, si seieu amb una altra persona, cada un en un extrem de la balança, si peseu aproximadament el mateix, estareu més o menys en equilibri. Però provem una altra cosa. Demaneu a l'altra persona que segui en una banda de la balança, però a prop del pivot del mig, no a l'extrem de la barra. Ara aneu a l'altre extrem i mireu de fer força cap avall, a veure si toqueu el terra. Què us sembla? Heu pogut aixecar l'altra persona amb molt poc esforç. No heu hagut d'aplicar tot el vostre pes sobre la balança. I això és perquè la balança ha actuat com una palanca que fa el treball més fàcil. Ara provem una altra cosa. Demaneu al vostre company que segui a l'extrem de la balança. Acosteu-vos al mig i mireu de fer força cap avall. Què ha passat? La persona és la mateixa i la balança també. Com és que costa tant? La clau és la distància que us separa del fulcre. Si us poseu més lluny del fulcre que el vostre company, com el primer cop que l'heu intentat aixecar, el treball és més fàcil. Si l'altra persona és més lluny del fulcre, com la segona vegada, el treball és més difícil. I quan tots dos sou a la mateixa distància del fulcre, esteu en equilibri. La balança és una màquina simple, però molt eficaç. És un exemple magnífic de com una palanca ens pot ajudar a aixecar coses. Hi ha palanques de totes mides i formes. Un martell pot ser una palanca. L'extrem corbat es pot fer servir per treure un clau d'una fusta. Així. Creieu que ho podríeu fer sense fer servir una màquina simple? Us costaria molt més. Fixem-nos-hi. Recordeu que hem dit que totes les palanques tenen un fulcre? Doncs aquí la fusta fa de suport del martell. La fusta és el fulcre. Apliquem força en un extrem del martell i el clau surt per l'altre. Quan penseu en màquines, segurament us imagineu grans aparells d'acer, oi? Però potser us sorprendrà saber que en realitat el nostre cos també és una màquina. Penseu-hi. Quan llanceu una pilota, el braç funciona com una palanca que pivota en l'espatlla i el colze per poder tirar la pilota amb més força. I quan la colpegeu amb el bat també és una palanca. I amb l'hoquei passa el mateix. Els jugadors d'hoquei fan servir l'estic com una palanca per llançar el disc. El nostre cos és ple de palanques. Genolls, colzes, espatlles, dits... Totes ens ajuden a fer-nos el treball més fàcil. Tant si anem amb tricicle, amb bicicleta, amb patins o amb una moto a més de 200 km per hora, com si només intentem dur una maleta que pesa com un mort per un aeroport immens, les rodes ens poden ajudar molt. Crec que no hi ha cap eina que hagi canviat tant la vida dels humans com l'invent de la màquina simple que anomenem roda i eix. Una roda i un eix és en realitat un altre tipus de palanca. La roda, rodona, va unida a una peça també rodona que es diu eix. Si gireu la roda, l'eix avança amb la roda. I això vol dir que qualsevol cosa que descansi sobre l'eix també avança amb la roda. La roda gira sobre l'eix, igual que la palanca pivota sobre el fulcre. Sí, si feu un cop d'ull al voltant vostre, segur que veureu exemples de roda i eix per tot arreu. Posem per cas una cosa tan senzilla com la maneta d'una porta. La maneta és la roda i la peça central que travessa la porta, l'eix. Quan fem girar la maneta, l'eix gira fàcilment. Sembla fàcil, però intenteu fer girar l'eix sense maneta. Aquí tenim un altre exemple magnífic d'una altra màquina simple que en diem politja. M'ajuda a hissar aquesta vela que pesa tant sense haver d'enfilar-me a cap pal. Una politja és una roda especial per on es passa una corda. Quan estires la corda, la roda pot girar en tots dos sentits.
Estirant per un extrem de la corda, pots aixecar un objecte situat a l'altre extrem. El millor és que cada roda d'una politja fa més fàcil el treball. Amb unes quantes rodes, pots aixecar objectes que no podries aixecar mai amb les mans. Les politges es fan servir també a les grues gegants per aixecar objectes que pesen molt. Imagineu-vos com costaria aixecar manualment aquests contenidors tan pesants. Queda clar que les politges ens fan el treball més fàcil. Va, demanaré als meus dits que treballin una mica i farem un repàs ràpid. Les forces tenen una funció important a l'hora d'entendre les màquines simples. Una força pot empènyer o estirar. Quan fem servir una força per moure un objecte, fem un treball. A la nostra vida quotidiana, utilitzem màquines simples per fer-nos el treball més fàcil. Fins ara, hem vist tres màquines simples diferents. La palanca, que pivota sobre un suport que es diu fulcre. La roda i l'eix, que és una roda gran que gira al voltant d'una roda més petita. La roda i l'eix és, en realitat, un tipus de palanca. El que passa és que gira completament al voltant d'un cercle. I la politja, que és una roda per on es passa una corda o un cable. Estirant per un extrem de la corda, pots aixecar un objecte situat a l'altre extrem. Treballant en el meu projecte de ciències, he ensopegat amb aquest jardiner. Noi, com li costa! Segur que el tallagespa pesa com un mort. El pobre està cansat i empipat. Llavors, aquests nens tan espavilats l'han ajudat a fer una rampa amb aquests taulons de fusta. Una rampa és un exemple d'una màquina simple que es diu pla inclinat. És una superfície plana disposada en angle. És molt més fàcil empènyer una cosa per una rampa que no pas aixecar-la. Has de fer molt menys esforç per fer el treball. Aquí tenim un jardiner content com unes pasques. Ja heu vist com una màquina simple pot convertir la suor en un somriure. Hem vist que la rampa ajuda a aixecar objectes. Però, i si el que vols aixecar és el teu propi cos per fer-lo arribar dalt de tot d'aquest far, per exemple? Si hagués de pujar en línia recta, seria molt difícil. Per sort, puc utilitzar un altre tipus de rampa, les escales. Sí, senyor. Les escales també són un tipus de pla inclinat que ens ajuda a arribar allà on volem anar, pas a pas. Una altra màquina simple que fa servir superfícies planes és el tascó. Normalment s'utilitza per separar coses. Amb una mica d'imaginació, veureu que el tascó és en realitat dues petites rampes o plans inclinats que formen una punta. El tascó fa servir aquesta punta per fer el treball més fàcil. La proa d'una embarcació té forma de tascó. Fa servir dues superfícies planes per tallar l'aigua amb més facilitat. Si fa no fa, igual que un tascó penetra entre dos trossos de fusta. Quan un tascó és molt, molt prim, podem dir que és esmolat. En realitat, un ganivet és un tascó molt prim que es fa servir per separar coses tallant. Els ganivets esmolats ens faciliten la feina de tallar. Però aneu amb compte, no us talleu. L'última màquina simple de què parlarem és el cargol. Hem vist que el tascó és, en realitat, dos plans inclinats. Doncs, si ens fixem bé en un cargol, veurem que és un pla inclinat molt llarg, enrotllat moltes vegades al voltant d'un eix. Imagineu-vos que heu de pujar a una muntanya. Si pugeu en línia recta pel vessant de la muntanya, us costarà molt perquè és molt dret. Però si aneu fent esses, no és tan dret. L'inconvenient és que camineu molt més. Però per fer un pas, haureu de fer menys esforç. Doncs si pugeu una muntanya fent esses és més fàcil, el pla inclinat enroscat d'un cargol fa que costi molt menys cargolar-lo.
Fem un altre repàs ràpid. Hem vist tres màquines simples més que ens ajuden a fer els treballs més fàcils. El pla inclinat, que és una superfície plana i llisa, com una rampa, que ens permet aixecar coses fent molt poca força. El tascó, que són dos plans inclinats que formen una punta. I el cargol, que és un pla inclinat enrotllat sobre un eix central. Què us sembla si fem un petit examen per veure què sabeu de les màquines simples? Primera pregunta. Què és el que fan més fàcil les màquines simples? Resposta: el treball. Segona pregunta. Com es diu una cosa que empeny o estira i fa que un objecte es mogui? Resposta: força. Tercera pregunta. Una balança d'un parc infantil és un exemple de quin tipus de màquina simple? Resposta: d'una palanca. Quarta pregunta. Com es diu la peça circular sobre la qual gira una roda? Resposta: eix. I cinquena pregunta. Quin tipus de màquina simple és una rampa? Resposta: un pla inclinat. S'ha acabat l'examen. Com us ha anat? Ja veieu que les màquines simples són realment simples. Avui hem vist un munt de màquines simples. I en aquesta embarcació n'hem trobat unes quantes. Doncs encara us vull explicar una última cosa de les màquines simples. A vegades es fan servir juntes, com un equip, per fer el treball més fàcil. Penseu en una bicicleta, per exemple. Ja sabem que té rodes i eixos. També fa servir palanques, com el manillar i els frens. La cadena és en realitat una forma de politja. I algunes bicicletes fins i tot tenen un complicat sistema de plats i pinyons que fan que pedalar sigui molt més fàcil. Les màquines, com la bicicleta, que fan servir dues o més màquines simples juntes, s'anomenen màquines compostes. Mireu al voltant vostre a veure quantes màquines compostes trobeu. Aquesta grua gegant fa servir palanques i politges per aixecar càrregues que pesen molt. Sense cap mena de dubte, és una màquina composta. Però les màquines compostes no han de ser necessàriament grosses ni complicades. Un exemple perfecte d'això que us dic són unes tisores normals i corrents. Funcionen com dues palanques, amb el fulcre al centre que apliquen la força quan les tanquem. I funcionen també com dos tascons, amb uns talls esmolats per tallar. Crec que ha sigut un dia molt complet. Em sembla que heu vist que les màquines simples són força importants en les nostres vides. Mireu, aquesta nit, abans de ficar-vos al llit, intenteu imaginar-vos com seria un dia sense l'ajuda de les màquines simples. Em sembla que seria impossible. Que us divertiu navegant! Fins aviat!